Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmiques, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, el nostre programa sempre és molt especial i esta edició d'esta setmana tindrà una particularitat, i és que serà la primera entrevista que farem via telefònica. I bé, també és un programa molt especial per l'ocupació, no?, del nostre polifacètic convidat, que segur que no vos deixa indiferents a ningú. Hola, sóc Paco Gisbert, vaig néixer a València l'any 62, o sigui que ja sóc una miqueta maduret, i sóc periodista i em dedico a escriure sobre les tres coses que més m'agraden, que són el futbol, el sexe i el cinema. Molt bé, Paco, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. Benvingut a La Represa. Gràcies, moltes gràcies. I com sempre diem, el nostre programa és molt especial perquè els nostres convidats són molt especials. I bé, en el teu cas concret, fins i tot podríem dir, no?, que la teva biografia és un poquet especial. Tu com a periodista comences en l'any 93 a la cartellera Túria. Sí. Encara que, diguem, que tu havies estudiat filologia hispànica. Exactament. I tenies una feina, diguem, un poquet més, no anem a dir avorrida, però sí un poquet més convencional que no la que tindries més endavant, no? Sí, jo diria que més segura. Bueno, a mi em va enganyar el meu pare perquè em va dir que bueno, jo m'agradava escriure i volia fer la carrera de periodisme, però el meu pare em va dir que no, bueno, que no hi havia pasta en casa i no em podia enviar a Barcelona o Madrid perquè en els meus temps no n'hi havia periodisme a València. I bueno, em va dir, prepara't unes oposicions, les aproves i quan les tingues aprovades tindràs totes les vesprades per a escriure i fer el que vulguis. Però vaig aprovar les oposicions, vaig començar a treballar a l'administració i realment no tenia temps per a res perquè acabes de treballar, com saben molts funcionaris i molta gent que treballa en empreses, i arribes a casa i no tens ganes de dedicar-te a una altra cosa, no? I, bueno, pues, vaig començar a treballar a l'administració i, per una casualitat, un amic meu treballava, feia crítica de porno en la Túria i em va oferir pues, col·laborar amb ell perquè ell tenia un problema personal que no podia, la seva dona no li deixava escriure, una cosa una miqueta curiosa, i bueno, jo vaig aprofitar i vaig començar a escriure allí. Diguem que seria el primer pas, i efectivament, jo no me'n recordava, pensava que era finals del 92, però sí, seria el gener del 93, efectivament. I bé, com diguem, o sigui, diguem que tu heretes la secció de porno d'un amic teu. Sí. I tu eres ja un expert en la matèria o t'has anat fent en el pas del temps o com està? No, jo no tenia molta idea. Bueno, a ver, tenia idea com a aficionat, o sigui, pues lo típic com tot el món, no? Pues que anava en aquella època al videoclub, pues en llogava una pel·lícula porno i la veia i, bueno, disfrutava en tots els sentits d'ella i poc més. La veritat és que no tenia ni idea de ni de qui eren els directors, ni de qui eren els actors. Les actrius tenia una idea major, però tampoc molta. Però, bueno, pues, com van oferir-me este treball, pues, vaig començar a documentar-me. Que en aquell moment era complicat, perquè no n'hi havia. Ara en internet poses el nom d'una actriu porno i teix tota la història, però en aquella època no era tan fàcil. Era molt més complicat trobar informació, pues, sobre pel·lícules, sobre directors, sobre actrius, sobre tot això, no? I bé, diguem que a poc vas informant un poc, vas fent crítica cinematogràfica i com van rebre això els lectors de la Túria? O... Bueno, nosaltres publicàvem, perquè el meu amic, o sigui, això va ser un parell o tres de mesos i després va continuar i diguem-ne que ens tornàvem a fer les crítiques, algunes vegades els feia ja jo i altres els feia ell. La secció que era el Rincón del Piu de la Túria estava molt consolidada perquè la Túria a l'any 84, quan es van legalitzar les sales X a Espanya, va tenir la idea de continuar fent crítica com si fossin pel·lícules normals, no? I bueno, pues era una secció més on se comentaven pel·lícules. El que passa és que al principi la secció aquesta la controlaven els mateixos crítics de la Túria
I a partir de que arribàrem Castoscòpic o jo, que era el meu amic, pues, diguem-ne que nosaltres érem crítics especialitzats, no? Que ara el penses i dius, bueno, el que passa és que eren més joves i que no venien de la crítica cinematogràfica tradicional, encara que els dos havíem estudiat filologia i els dos havíem estudiat cinema dins de la carrera de filologia, perquè als anys 80 n'hi havia assignatures en filologia que tractaven coses sobre cinema i sobre crítica literària i crítica cinematogràfica. Mm-hmm. I bé, diguem que la carteratúria, com bé has dit, sempre ha tractat el cinema pornogràfic com un gènere més del cinema. Sí, efectivament. I això també s'ha traduït, per exemple, que en els Premis Túria, que també és més o menys, no?, a partir d'aquesta data, no?, principis dels 90, quan s'instauren, o finals dels 80. Sí, s'instauren, si no recorde malament, a l'any 91, mm-hmm, crec. Però no donen un premi al porno fins a l'any 94. Crec que és, que la primera premiada va ser Sala Young, i no sé si recordes, n'hi ha una portada molt curiosa de la Túria, i que després és una foto que va reproduir Levante, i crec que Levante només, en què hi ha la foto l'actriu Sala Young amb el president Lerma, que era en aquell moment el president de la Generalitat. 93, 94 seria. Sí, Joan Lerma, president de la Generalitat, efectivament, aquesta foto va ser reproduïda per probablement l'únic mitjà que es va atrevir. Sí, clar, és que aleshores les províncies era una altra cosa, era molt més dur, efectivament. I un altre dels titulars pot ser d'aquella, ara no sé si és la quarta o cinquena edició dels Premis Túria, que és la primera on se donen premis al cinema pornogràfic, és que la pel·lícula guanyadora, o sigui, l'actriu que tu has dit, era, diguem, homenatjada, no?, o premi com a actriu. Sí, però millor actriu. Bueno, en aquella època donàvem una pel·lícula, efectivament, donàvem una pel·lícula i donàvem una actriu. Uh-huh. Clar, venia l'actriu normalment, venia el director no era tan conegut, però l'actriu sí que era molt, bueno, era coneguda en el cercle cinematogràfic, pornogràfics, efectivament, sí. I la pel·lícula premiada fou el Dràcula de Mario Salieri? Això va ser la segona edició, efectivament. Uh-huh. I era una pel·lícula que, a més, la productora, que era una productora d'Almassora, l'havia fet el doblatge en valencià. O sigui que va ser, a més, va ser la primera pel·lícula que es va doblar al català. O sigui, uh-huh, ni al català, ni al valencià, ni al mallorquí, ni res. Mai una pel·lícula porno s'havia doblat al català. I en aquell cas, bueno, la productora, que es deia Negro i Azul, va ser pionera en això. I la pel·lícula era Dràcula, de Mario Salieri. Uh-huh. Ni al valencià, ni al gallec, ni a l'euskera, primera pel·lícula pornogràfica en ser doblada a una llengua que no fora el castellà de l'Estat? Això ja no m'atreveria a dir-ho, però crec que sí, imagine que sí, perquè estem parlant dels primers temps en què les pel·lícules en aquella època, pues, es distribuïen en castellà i es distribuïen de manera massiva, i quan menys costos i més guanys, millor, i dubte que algú, no sé, a Galícia, al País Basc, igual. Sé que a Catalunya, a València i als Balears, no, mai no s'havia doblat una pel·lícula al català. I com bé has dit, la idea de... Això era una indústria, en el sentit literal d'una indústria, era, com sempre, minimitzar costos, maximitzar beneficis, i la iniciativa del doblatge en valencià va néixer precisament de la Túria, no?, que va donar com a premi una edició limitada de 100 cintes VHS a aquella pel·lícula. No, la iniciativa va ser de la distribuïdora, d'una distribuïdora d'Almassora, una distribuïdora... la portava un bon amic, era Juan Montilla, d'Almassora, i ell tenia l'exclusiva de la distribució de les pel·lícules de Mario Salieri. Mario Salieri era com el Fellini del porno, no? En aquella època i actualment, no? O sigui, actualment perquè diguem-ne que ha passat a la història com un dels grans directors de la història del porno. Ell tenia l'exclusiva de les pel·lícules de Mario Salieri a Espanya, i bueno, a partir de que premiaren la pel·lícula, de que premia la Túria la pel·lícula, a Juan Montilla se li va ocórrer, pues, fer una edició limitada, com tu deies, que no sé si eren 200 o 300 còpies, de la pel·lícula doblada al valencià, i que a més en el dinar habitual dels Premis Túria es va regalar als convidats. Va ser una cosa molt divertida, a més fer en una edició de luxe. Allí la pel·lícula era una adaptació del Dràcula de Bram Stoker que havia fet Coppola, i jo me'n recordo que feien un estuche en un ataúd, o sigui, era un ataúd de cartó, i dins anava com si en comptes d'anar un mort, pues anava la pel·lícula porno. Era molt divertit. I bé, diguem que aquesta pel·lícula va passar, era una edició molt limitada, 200-300 còpies, va
Després l'àudio se va reeditar quan la pel·lícula es reedita en DVD, tot i que queda abandonada en les prestatgeries dels col·leccionistes, i no seria hasta principis d'aquest any o finals de l'any passat que va començar a filtrar-se a internet i la gent va començar a conèixer este doblatge. Sí, sí, efectivament, és una història molt curiosa. Efectivament, això va passar, sí. Uh-huh. Ho has explicat molt bé. Sí, sí. I bé, això és la història del Dràcula de Mario Salieri. Abans es parla de Negro i Azul, no? De la distribuïdora, que és adaptació de com es deia, la productora de Salieri en Itàlia, no? És... Sí, sí, Black and Blue Productions, uh-huh. Es deia. I bueno, la història d'esta productora és molt curiosa, perquè n'hi havia un italià que era un íntim amic de Mario Salieri, que vivia a Mallorca i es va traslladar a Castelló a viure, i un dia va conèixer a Juan Montilla, i parlant, bueno, ell li va dir que ell tenia l'exclusiva per a distribuir els productes de Mario Salieri a Espanya, i Montilla, que en aquella època no es dedicava, o sea, feia distribució de VHS normal, o sigui, no feia distribució de porno, bueno, li va traure la idea i va començar a distribuir-les, i la veritat és que, bueno, hi va distribuir totes les pel·lícules de Mario Salieri, fins que va començar a fer ja directament per a internet, totes les pel·lícules les va distribuir Negro i Azul. I pel que fa a Salieri també podríem comentar també un poc, no? Tu has dit, no? És el Fellini del porno, tot un clàssic, sí. I podríem dir que és un dels directors que ha introduït alguns conceptes únics. Efectivament, Salieri, bueno, estem parlant de l'any 90, que per la gent més jove el porno en aquella època tenia més narrativitat de la que té ara, o tenia narrativitat, ara no té, però en aquella època doncs Salieri inventava històries pues, la majoria relacionades en la Segona Guerra Mundial, o en la Guerra de Bòsnia, o en problemes familiars, o en qüestions personals de la màfia, o sigui, coses d'aquestes, i a partir d'ahí desenvolupava una història en la qual pues, n'hi havia 7-8 escenes de sexe, no? Ell era un purista fantàstic, no? Jo vaig estar en un rodatge i era un tio que cuidava molt l'enquadre, la il·luminació, que tot fos com una coreografia. De fet, algunes actrius que han treballat en ell deien que era un malson, perquè podien passar-se perfectament 8 o 9 hores per rodar una escena de sexe, no? Cosa que normalment se rodava en una hora i mitja, dues hores, no? I ell podies passar 8 o 9 hores per a rodar-la, perquè no trobava el pla definitiu o com volia fer-lo, no? I precisament aquesta meticulositat i aquesta manera de treballar-lo ha fet un clàssic en el cinema porno europeu. Per mi, en el cinema porno europeu, és un dels dos, tres millors realitzadors de la història. Quins serien els altres dos o tres que estarien al seu nivell? Bueno, Marc Dorcel, que continua fent coses, encara que ja normalment ja distribueix i produeix, i luego Michel Rico, que va morir en l'any 93, també és un gran nom del porno francès. Uh-huh. I bé, el tema de Salieri donaria per a molt, no? Donaria per un altre programa. Sí, no, i vull dir, és el que has dit, no? És una pel·lícula, o sigui, n'hi ha 7 o 8 escenes de sexe, però és una pel·lícula com a tal. De fet, el tema del Dràcula, que ha sigut filtrat a webs de vídeos pornogràfics, també s'ha pujat vídeos a YouTube eliminant les escenes pornogràfiques, i la veritat és que n'hi ha molta cinematografia, no? Els primers 10 minuts o el primer quart d'hora no n'hi ha quasi sexe. Sí, bueno, i n'hi ha una pel·lícula que es diu Toda una vida, que per mi és la meva favorita de les pel·lícules de Salieri, en què la primera escena de sexe passa als 35 minuts, crec, o sigui que diguem-ne que desenvolupa tota una història, i a partir de desenvolupar-la, pues a partir d'ahí ja se succeeix en les escenes de sexe, però ell t'emmarca en el seu guió, t'envolta en la seva història, i bueno, està molt bé, perquè és una manera molt més curiosa. A més, les escenes de sexe no són com ara, que duren 30-40 minuts, sinó que duren 5 minuts, o sigui, no són tan llargues, i això li dona una agilitat que la veritat és que entronca molt en la tradició de tota la vida del porno
del porno clàssic, no? El porno clàssic són, és un, jo sempre ho dic, és un cinema de sèrie B, però en el qual n'hi ha sexe explícit, no? És cinema barat, però bueno, i hi ha gent, molta gent que ha treballat i que ha sigut molt bona en el cinema barat, des de Roger Corman fins a Jesús Franco, però que l'única diferència en el cinema de sèrie B o cinema barat tradicional i el porno és que en el porno n'hi ha sexe explícit, és la gran diferència. Si vols, podríem parlar també, no, d'aquestes diferències entre l'evolució del gènere, no? Perquè no anem a dir que siguin les teves últimes, diguem, intervencions públiques, però sí que n'hi ha, sí que has manifestat diverses vegades, no, que l'evolució que ha patit ara el porno ha fet de que haja passat de ser cinema, en tots els matisos que se vulgui posar, no, cinema de sèrie B o de baix pressupost, a passar de ser cinema a ser simplement vídeos gravats. Efectivament, és en lo que s'ha convertit majoritàriament el porno. O sigui, el porno ha viscut una evolució que ha passat de ser, va néixer com a cinema, o sigui, en la idea de contar històries, de històries en les quals n'hi havia sexe pel mig i n'hi havia sexe explícit, que era, diguem-ne, la gran novetat respecte a l'altre tipus de cinema. Jo no diria que és un gènere, perquè el gènere té unes característiques que el porno no té. O sigui, és més que un gènere, és un metagènere, no? És semblant a l'animació. L'animació no podien dir que és un gènere cinematogràfic, perquè dins de l'animació n'hi ha pel·lícules que són de guerra, n'hi ha pel·lícules romàntiques, n'hi ha pel·lícules per a xiquets i n'hi ha pel·lícules porno, també. El porno passa el mateix, o sigui, dins del porno n'hi ha drames, n'hi ha comèdies, n'hi ha musicals, n'hi ha westerns, n'hi ha una miqueta de tot, no? En el cinema. Lo que passa és que el porno arriba a un moment en el qual, bueno, pues com passa tot, va ser un avançat al sistema capitalista, no? O sigui, va començar a estalviar diners, i estalvies diners a costa de reduir els costos de producció, i els costos de producció significa que primer va morir el que posava la música, després va morir el guionista, després va morir l'il·luminador, després, o sigui, una miqueta tot, i al final el porno es converteix només en un tio en una càmera filmant com se fa una tia, no? I això ha produït que, clar, les pel·lícules s'hagin buidat completament de contingut, o sigui, només interessa el sexe, perquè, a més, és una manera de vendre-lo molt barata i molt fàcil. O sigui, el que interessa és, bueno, esta tia està molt bona, jo vull veure-la com folla, i ja està, i la filme i ja està, no? I en aquest sentit, bueno, pues se sembla més a un vídeo fet per qualsevol, perquè a més avui en dia pot fer un vídeo porno qualsevol, no? Una pel·lícula porno no la pot fer qualsevol, i de fet no l'ha fet qualsevol, l'han fet gent que ha treballat i que ha tingut una planificació i que han tingut una posada en escena, o sigui, tots els elements cinematogràfics que entenem per lo que significa cinema. I ha estat un resum molt ràpid, no? Però això han sigut pues els últims 45 anys de història del porno, no només en Espanya, sinó en general en tots els països. Podem dir que queda algun nínxol de mercat? Perquè, clar, diguem, dins del porno, no? Ara del porno actual, que podríem dir que són la col·lecció de vídeos, pues, n'hi ha molts gèneres dins d'aquest metagènere. N'hi ha gent a la que li agrada el lèsbic, n'hi ha gent a la que li agraden altres gèneres. N'hi ha un nínxol de mercat per a la gent que demanda pel·lícules, o això ha mort per a sempre? No ha mort, perquè n'hi ha gent que continua fent pel·lícules. El que passa és que són una minoria. O sigui, abans era el contrari. La majoria de la gent feia pel·lícules i després n'hi havia gent que filmava, diguem-ne, polvos i ja està, no? Que era més la temàtica, el que es deia temàtica amateur, no? O sigui, la gent, pues, que filmava com si lo filmara una persona en la seva casa, en les minicàmeres, en les càmeres domèstiques que havia abans. Ara mateix, bueno, en Estats Units sí que n'hi ha un moviment, hi ha gent que filma pornos més o menys en argument, alguns més o menys elaborats, i, bueno, en Espanya n'hi ha dos o tres persones, Erika Luz, sobretot, i Roberto Baltueña, Lara Tinelli, gent així que fa pel·lícules que són pel·lícules. Tenen una estètica diferent, tenen una forma de concebir la història i l'argument, inclús les escenes sexuals, que són completament diferents a lo que estem acostumats a veure. Si vols, ara deixem de costat este repàs històric i tornem a la teua etapa en la cartellera Túria. Tornem a la meva història, entonces. Perfecte. Bé, tu continues col·laborant en la Túria, no? Ja són més de 20 anys en...
No, la... jo el vaig deixar. El vaig deixar fa exactament 3 anys. Ah, val. Sí. Bé, però han sigut 20 anys aleshores, no? Sí, he estat 20, exactament, he estat 21 anys, perquè vaig deixar pràcticament a finals del 90, del 2013, a meitat, no sé, bueno, juny, juliol, per ahí, o sigui, sí, 21 anys. Què és la teua, diguem, col·laboració més prolífica, més allargada en el temps? Més allargada en el temps, sí. Sí, efectivament, sí, és el mitjà en el qual he col·laborat durant més temps, sí. I més o menys on t'has format com a periodista, també? Bueno, jo diria que m'he format en tots els mitjans en els que he treballat, perquè la Turia, al cap i a la fi, jo feia opinió, no? O sigui, feia algo, no feia informació, feia informació, però transformada en opinió. Primer feia crítica i després feia una secció en la qual parlava de porno també i parlava de cultura basura i tot això, però era una miqueta entre informació i opinió. I després durant la Turia també he estat durant molts anys portant la secció d'esports i també era una secció d'opinió, no? Era una secció en la qual jo informara i contara coses d'actualitat, entre altres coses perquè la Turia era un setmanari, com sabeu, i és un setmanari i diguem-ne que no està al cabo del dia de l'opinió, no? Jo he après molt en la Turia, però també he après molt, per exemple, en l'agència EFE, que vaig estar durant 3-4 anys treballant de col·laborador. He après moltíssim al diari El País, que està treballant de la delegació de València durant, pues crec que van ser 9 o 10 anys, i també en Interview, que està també durant 12 anys. Més a banda, tots els mitjans, diguem, no escrits... estic parlant de premsa escrita, efectivament. A banda, la ràdio, la tele, bueno, tot això. I diguem, tu en la Turia, diguem que compaginaves dues activitats. Una és la crítica de cinema pornogràfic i l'altra és la secció d'esports. Sí, bàsicament, sí. Bueno, en realitat eren tres, perquè, com te deia, entre Castro Escòpico i jo portàvem una... Des de l'any 96, si no me'n recorde malament, portàvem una secció que es deia Fam de Fem, que era una secció mig contenedor de cultura basura. O sigui, hi parlaven... Pues igual de tendències, quan no, ningú parlava de tendències, nosaltres parlàvem de tendències, però també ho mesclaven en Premsa del Cor, que tampoc parlava ningú del Premsa del Cor, o sigui, no, igual fèiem un article sobre Mar Flores, que parlaven, jo que sé, sobre la última pel·lícula de Pedro Tembury, no? de cinema gamberro. O sigui, era una cosa, una barreja entre diversos conceptes que bueno, que era una espècie de contenedor i nosaltres el batitzarem com Fan de Fem. I feien les tres coses, feia la crítica de porno, feia el Fan de Fem, o el compaginàvem Castro Escòpico i jo, i sobretot feia la secció de cinema, de futbol, que era de futbol, d'esports, que era el miedo del guardameta ante el penalti. I això, vaig estar pràcticament fins al final, des de 96 fins al 2013. Mm-hmm. Parlem del miedo al guardameta. Com bé has dit, no podíeu fer actualitat de partits perquè, vaja, d'una setmana a l'altra tota aquesta actualitat desapareixia. I tampoc, diguem, tampoc tenies accés a lo que seria a lo millor l'actualitat. Pensem en el València Club de Futbol, que era l'equip que més títols guanyava en aquesta època. Tampoc tenies el millor accés a lo que seria el vestidor o a l'entorn de l'equip, com pugui atindre la premsa esportiva especialitzada. La cartellera Turia, que contava d'esports? Bueno, jo vaig començar, ja t'he dit, el 96, en el setembre, quan començava la temporada aquella, 96-97, i bueno, vaig pensar de quina manera ho enfocava. Abans havia estat Paco Lloret, un Sainz Feldo i José Vicente Alexandre, que ja va morir, també ho va fer 2 o 3 anys. Bueno, jo vaig heredar la secció i vaig pensar que quin era el to que volia donar-li, no? I jo vaig pensar que la millor idea era fer algo diferent, no? O sigui, explicar el món de l'esport des d'un punt de vista... Jo el que volia és que la gent que no li agradara l'esport poguera llegir la meva columna o la meva secció i entretenir-se, bàsicament. Era això. I, bueno, pues, aleshores a vegades contava coses sobre el racisme del futbol, a vegades sobre mitos d'altres esports, a vegades feia entrevistes diferents, no? Jo me'n recordo, per exemple, jo vaig fer una entrevista a Andoni Zubizarreta quan estava jugant en el València i l'entrevista pràcticament no parlaven de futbol, parlaven de llibres, parlaven de pel·lícules, parlaven de música, parlaven d'art, d'arquitectura... Bueno, fins i tot que ell va dir, jo li vaig preguntar quin era el seu llibre de capçalera i em va dir que era Opiniones de un pallasso, de Heinrich Boll.
Al cap de 5 o 6 anys jo vaig veure que la Universitat de València feia unes conferències o unes xerrades sobre Enric Bol i convidaren a Antoni Zubizarreta a que parlara sobre ell, no? I la veritat és que són d'aquestes coses que te senteixes satisfet, no? Perquè, bueno, dius, algú ha descobert això, he sigut jo, i bueno, pues, i el ficar a Zubizarreta en un cicle de conferències sobre Enric Bol, que és molt d'àmbit acadèmic, evidentment, i que probablement no hauria eixit mai en la premsa, pues va eixir perquè Zubizarreta anava a donar una conferència o a parlar amb la gent sobre la seva passió al voltant de les novel·les de Enric Bol. Que en definitiva això és el periodisme, no? Descobrir una faceta d'una personalitat que potser ningú ni sospitava. Efectivament, sí, sí. Bueno, en aquella època, la veritat, jo vaig... Bueno, tu deies, no tenia accés. En aquella època, la veritat és que no era com ara, que els clubs estan molt blindats, els clubs de futbol, i és molt complicat el aconseguir una entrevista amb qualsevol jugador, no? En aquella època jo tenia una relació, no el coneixia, però tenia una relació acceptable amb Manolo Mas, que era el cap de premsa del València, i jo vaig parlar amb ell i vaig dir, mira, m'agradaria entrevistar a tal, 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 i no va posar-me cap problema. Vaig entrevistar a Jorge Valdano quan era entrenador del València, vaig entrevistar a Antoni Zubizarreta, vaig entrevistar a Mendieta, que també una història molt semblant a la de Zubizarreta. Jo vaig descobrir que era un fan de los planetas i de la música indie i tot això, que ara tot el món lo coneix i tot això, però això la primera vegada que ho va dir va ser en una entrevista en la Túria que li vaig fer jo. Uh-huh. I de fet això, vull dir, Mendieta a los planetas li dedica una cançó, sí, però... Sí, li va fer després, quan se s'aventaren de la història, los planetas, es veu que és... Bueno, això el vaig publicar jo i al cap de dos o tres setmanes el company Cayetan Ross va publicar en El País també en perfil que va fer i tal, i pues, clar, El País no és la Túria, uh-huh. I arriba a tot el món i és molt més fàcil de que la gent s'assabenti de les coses. Uh-huh. Sí, de fet, aquesta entrevista crec que encara rulla per internet i la gent pot llegir. Crec que era que Mendieta comprava els discos en Harmony, no sé si era, no? Per allà costa de la Plaça Bau. Sí. A més era molt amic dels propietaris d'Harmony, Juan Vitoria, és que es diu, no? Bueno, no sé, el cas és que era conegut, lo coneixien i ell anava allí, però clar, són facetes de jugadors de futbol que no coneixes, perquè penses que els jugadors de futbol només es dediquen, pues en aquella època, a entrenar i jugar a la vídeo, a la Play, no? Ara estan en el mòbil tot el dia, però penses que l'únic que fan és això i que no tenen cap interès o cap inquietud cultural, no? I, home, lo normal és lo contrari, o sigui, no m'imagine jo a Neymar, per exemple, per dir-te un nom d'un jugador que no sigui del València, comprant llibres i menys encara llegint-los, però en aquella època sí que n'hi havia gent pues, que li agradava un tipus de música diferent a lo habitual i un tipus de llibres que no són... bueno, llibres, que un futbolista ja és, i un tipus de cine que és d'un altre... No el cine comercial, sinó un altre tipus de cine. Mm-hmm. I bé, totes aquestes entrevistes diferents, no? Aquestes inquietuds també te porten a realitzar una sèrie de treballs sobre aquest tema, no? Està el teu llibre sobre el València Club de Futbol, Ja tenim equip, publicat per Carena en 2010. 2010, sí, mm-hmm. Efectivament. Sí, bueno, els llibres, la veritat és que tots, precisament menys, Ja tenim equip, han sigut encàrrecs. O sigui, jo he publicat, si no me'n recorde malament, 10 o 11 llibres, i tots han sigut encàrrecs. O sigui, algú s'ha posat en contacte amb mi i m'ha dit per què no escrius una història del porno, per què no escrius no sé què, per què no escrius no sé quants. I l'únic realment que ha sigut iniciativa meva ha sigut el Ja tenim equip, no? Ja tenim equip va sorgir perquè jo vaig fer un viatge a Argentina en la meua parella d'aleshores i bueno, vaig anar per llibreries i vaig trobar un llibre de Fontana Rosa que parlava dels campions argentins de tots els temps, no? I feia com una espècie de conte de cadascú dels campions. I vaig pensar que això era perfectament traslladable al València i que, a més, me donaria l'oportunitat de parlar no tan sols del València, sinó també de mi, no? O sigui, de la meva relació amb el club i amb l'equip i amb els diferents jugadors, i dic com a espectador, no com a periodista. I, bueno, lo vaig proposar a Marcos Tacarés, que era el amo de Carena, i em va dir que perfecte, que estava molt bé i el publicarem. I, bueno, és un llibre que ahí està, no sé...
A mi, jo estic molt content, perquè és un llibre que vaig escriure en un moment donat de la meva vida també molt complicat i em va servir com una espècie, com una mena de via d'escape també, el d'escriure aquest llibre. Com abans dies, molts dels teus llibres o pràcticament tots són encàrrecs. Sí. I tots han anat girant per la, pot ser per la tasca de la teua biografia periodística més coneguda, que és la relacionada amb el cinema porno. Sí. I entre, bé, de d'aquests treballs destaquen sobretot històries, no? Antologies, no. Destaquen història del porno en general, història del cinema porno espanyol. Destaque... Sí. Sí, de porno he publicat, efectivament, la història del porno espanyol, que la vaig publicar en Manuel València, per a l'editorial Clenat, que en aquell temps ara no existís en Espanya, però a banda de còmics feia llibres i es van encomanar que fèrem un llibre en col·laboració en el Festival del Cinema Eròtic de Barcelona. Vaig publicar una biografia de Gerard Damiano, que em va encarregar el Festival de Cinema de Benalmádena, i el primer llibre que vaig publicar en l'any 99, que es deia Fantasies de Noche, que va ser també un encàrrec de l'editorial Midons, que tampoc existís, i en aquell moment em van trucar i em va dir que si em feia ganes fer un llibre sobre les 50 millors pel·lícules de la història del porno, que no s'havia fet res en Espanya semblant, i bueno, el vaig publicar, sí, efectivament. Ahir és quan, diguem-ne, que em vaig distingir per a la resta del món, no per a només la gent de València, com a un expert, entre cometes, en porno. I entre estos llibres destaca també una biografia, no? Està publicada en 2013, Damiano, la de Gerard Damiano. Sí, sí, l'any 2011, no? O 2009, no, 2009, efectivament, sí. I és un encàrrec del Festival de Cinema de Benalmádena. Uh-huh. I suposo que és el director també que apareixerà en moltes d'aquestes 50 pel·lícules recomanades, no? Bueno, és el director de Garganta Profunda, per exemple, no? Que és una pel·lícula molt coneguda, o de El diablo a la senyorita Jones... sí, per mi és el millor director que ha hagut, o almenys el que més transcendència ha tingut en la història del porno, no? I bueno, un personatge molt interessant, jo vaig acostar-me a la seva biografia modestament, perquè evidentment, bueno, ella acabava de morir, era, realment el llibre se fa perquè acabava de morir i era una manera de fer-li un homenatge, no? I bueno, me'l van encarregar, el pressupost era molt, molt petit, però... Bueno, vaig documentar-me, vaig comprar llibres, vaig mirar moltes coses en internet, vaig consultar moltes coses, vaig veure tota la filmografia, que no és fàcil de trobar en Espanya, i amb això pues, vaig escriure el llibre, que a més vaig intentar que no fora una biografia com cal, o sigui, sinó una espècie de biografia novel·lada, no? O sigui, que jo explicava més o menys en lo que m'havia documentat, d'alguna manera ficcionava la vida de Damiano a partir de les seues pel·lícules i diguem-ne dels seus fets vitals que havien passat al llarg de la seva vida. Has dit que es vas veure tota la seva filmografia. Això, si no m'equivoco, són 500, més de 500 pel·lícules, no? No. No, Damiano tenia 60, 70 pel·lícules, sí. no eren 500. Bueno, encara així, 60 o 70 són moltes pel·lícules porno, però... Bueno, són, sí. Bastantes pel·lícules d'aquestes les havia vist ja, però, uh-huh. Bueno, les vaig tornar a veure. No, però no va ser un martiri, o sigui, no sé, és com si m'encomanen una biografia de Buñuel o de Hitchcock, no? O sigui, pues m'agradaria tornar a veure-les perquè sempre t'ho passes bé mirant pel·lícules d'aquest tipus. I bé, com has dit, és el director de Gola Profunda, no? Que és, diguem, una de les pel·lícules que fa que el porno, que en aquella època era un gènere no naixent, perquè, vaja, el cinema pornogràfic data del naixement del cinema, però, diguem, en el moment que estava com naixent el que seria el gènere, entre cometes, fon la pel·lícula que li dona gran acceptació social, no? Sí, en realitat sí que és una pel·lícula... diguem-ne pionera per una raó, i és que encara que, com tu has dit, el porno és pràcticament coetani al naixement del cinema, el porno és il·legal en Estats Units i en general en quasi tot el món fins a l'any 70. O sigui, el porno es legalitza en els Estats Units en l'any 70, però no, com saps que el sistema judicial americà és molt complicat, no es legalitza en tots els llocs igual. I clar, n'hi ha... A veure, la pel·lícula es projecta, però clar, si
tu vas i la demanda, i tu demandes la pel·lícula perquè la pel·lícula t'ha fet mal, o sigui, este rotllo dels advocats americans, no? Sí. Que tu pots dir, no, no, és que aquest quadre està mal col·locat i com que no m'agrada i em produeix danys morals, pues lo demande, no? Pues això va passar en la pel·lícula, no? La pel·lícula va patir una persecució judicial molt interessant, i molt interessant, molt curiosa, perquè va significar perquè per primera vegada el porno eixira de les catacumbes, no? Es va convertir en un fenomen mediàtic. Primer perquè, a més, la protagonista de la pel·lícula, Linda Lovelace, es va convertir també en una estrella mediàtica, va ser portada de l'Esquire, del Times, de pràcticament tots els diaris i les revistes més importants dels Estats Units, va eixir en tots els programes de televisió, en tots els late nights, pràcticament era un dels personatges més coneguts en l'any 73, i al mateix temps la pel·lícula va ser perseguida, o sigui, va haver una persecució enorme per diferents àmbits judicials, no? O sigui, tres anys després de la seva estrena va haver un judici molt famós en Memphis perquè, bueno, perquè un fiscal l'havia acusat d'obscenitat i volia ficar en la càrcel als actors. O sigui, és que és al·lucinant. Els tios que participaven en una obra que ni tan sols eren seues, eren treballadors, no? I ells volien ficar-los en la càrcel. Realment va ser un fenomen molt interessant perquè va contribuir a que el porno tinguera la visibilitat que fins llavors no tenia. I per això és tan important. I bé, com has dit, un altre detall és, va ser tres anys després de la seva estrena que el van denunciar. Això vol dir que aquesta pel·lícula tenia un cicle comercial molt més ample que el d'una pel·lícula comercial normal. Sí, però precisament per això, per la polèmica que va suscitar. Va haver en la pel·lícula, no? O sigui, la polèmica que va desatar va produir que la pel·lícula continuara projectant-se, que anara a projectar-se a estats on no s'havia ni plantejat projectar-la, i en aquests estats que potser ni havia lleis contra la pornografia més restrictives, o no n'hi havia lleis directament, que també pot ser, perquè clar, ja saps que a vegades la legislació americana es basa en precedents, no es basa en lleis, sinó que, bueno, que un jutge ha dictaminat que jo que sé, que no se poden posar quatre pals en el camp i un tio ha posat quatre i el fiquen a la càrcel, no? Pues aquest tipus de coses, no? Pues això va passar, no? Van a estats en els quals no n'hi havia una legislació molt clara sobre porno i no havia antecedents, i bueno, pues la van denunciar i a partir d'ahir va començar un rosari de denúncies, de batalles legals, de tot això, molt, molt curiós. Si vols també podem parlar, no, del Dimoni i la senyora Jones, sí, que és també una altra de les grans obres d'este director i pràcticament coetània a esta altra pel·lícula, no? Una diferència de pocs anys. No és la següent, o sigui, si no m'equivoque, el Gran Profund és de l'any 72 i el Diable i la senyora Jones és de l'any 73, o sigui, l'any següent, però és que n'hi ha una pel·lícula pel mig que es diu Meatball. És la pel·lícula més sèria o la primera pel·lícula realment sèria de Damiano. O sigui, Damiano deia que Gola Profunda era una pel·lícula per passar el rato, no? O sigui, no era una pel·lícula per, diguem-ne, d'autor. Era una pel·lícula, una comèdia pornogràfica en la qual pues, te podies riure, podies disfrutar, podies passar-ho bé, però ell volia fer una pel·lícula més seriosa, no? I el Dimoni i la senyorita Jones és una pel·lícula basada lleument en un text de Jean-Paul Sartre, en el qual pues, n'hi ha tota una reflexió sobre l'infern i com l'infern la Terra i com el sexe no pot mai localitzar-se d'una manera concreta. O sigui, és una pel·lícula molt interessant i molt profunda i des del meu punt de vista és una de les pel·lícules més sesudes de la història del porno perquè té un missatge darrere extraordinari, no? I tornem a un interrogant que és paregut al a un dels que hem tingut al començament d'aquesta entrevista, i és per què, si aquestes pel·lícules són del 70, des d'aleshores estarà hagut tan poc porno sesudo o ha evolucionat tan poc el gènere a nivell dialèctic, diguem? Bueno, jo crec que té molt a veure en la evolució també de l'espectador de cinema. En els anys 70 no tan sols hi havia pel·lícules porno sesudes, és que hi havia pel·lícules sesudes, hi havia més pel·lícules sesudes que ara. Ara les pel·lícules sesudes o les pel·lícules més compromeses o les pel·lícules més complicades d'entendre són una minoria
molt petita, no? Fins i tot les pel·lícules independents americanes, les pel·lícules europees, tenen un punt de comercialitat que no tenien, jo que sé, les pel·lícules de Godard en els anys 70 o les pel·lícules de Chantal Akerman o coses d'estes, no? Jo crec que és una evolució de com ha canviat el cine. O sigui, ara mateix una pel·lícula que en els anys 70 o els 80 consideraríem com a molt de pensar i molt sesuda, continuant en l'adjectiu que hem emprat, ara el que considerem ara això, en els anys 70 ens semblava una pel·lícula frívola. O sigui, és una cosa, és així, és veritat. O sigui, ara penses en pel·lícules, jo que sé, com Blade Runner, per posar-te un exemple d'una pel·lícula d'entreteniment, ciència-ficció i tal, i li veus un punt de reflexió, pues, sobre la vida, sobre lo curta que és la vida, sobre la vida artificial, sobre una sèrie de coses, però clar, és una pel·lícula comercial, en tot el que significa això, no? Ara la considero una pel·lícula comercial, però en aquella època era una pel·lícula que tenia... En aquella època era una pel·lícula que tenia comercial, però ara és una pel·lícula que té més miga de la que sembla, no? I jo crec que és això, l'evolució del cinema, que avui en dia, pues, Batman contra Superman i les pel·lícules de superhéroe són entreteniment pur i dur, que a mi em sembla molt bé, perquè hi ha gent que també li agrada el cinema per això, i està molt bé, la majoria de la gent que li agrada això. Però l'espectador ha canviat moltíssim. De lo que veiem fa 30 anys a lo que veiem ara, ha canviat moltíssim. Aquesta evolució del cinema cap a més a l'entreteniment, deixant de costat les qüestions més, irònicament, més cinematogràfiques, no? Les qüestions més de pensar, podríem dir que és una pornificació del cinema convencional o...? Bueno, sí, en certa manera sí. Lo que passa és que jo crec que és un reflexe de l'evolució en general de la cultura occidental. No crec que el porno hagi sigut tan pioner en aquest sentit, no? La cultura occidental cada vegada és més simple. O sigui, ens preocupa menys lo que pensar en les coses i ens preocupa més en consumir-les ràpidament, no? I de fet, pues, ara triomfen els vídeos de YouTube perquè són molt curts i triomfen les novel·les que se llegeixen de manera molt senzilla i molt fàcil i molt ràpidament. Tot va molt ràpid i la gent demanda que les coses vagin ràpides, no? I el punt de reflexió, bueno, probablement els que estem ja algo major, pues, continuen tenint-lo, i n'hi ha gent que encara lo té, que té menys anys, però que també lo té, però que no deixen de ser una minoria, no? La gent que pensem que l'art o que aquestes manifestacions artístiques necessiten pausades, que siguin pausades, que puguis reflexionar sobre elles, aquestes coses. Parlant del cinema, no?, com una cosa pausada i que tinga la seva reflexió, també podríem parlar de la teua tasca, no?, com a col·laborador o fins i tot organitzador en diversos festivals de cinema. Sí, jo he treballat, bàsicament, bueno, he treballat un any en el Festival de Sitges, però en publicacions, però han sigut dos, que han sigut el Festival de Cine Espanyol de Màlaga, que vaig estar treballant durant 3 edicions, si no recordo malament, però vaig treballar els dos anys com a programador en la... Dos anys, no tres, perdona. En la secció de Zona Cine. Jo vaig programar les pel·lícules. Bueno, és una tasca molt curiosa perquè veies pel·lícules. Ahir vaig jo a familiaritzar-me en el món del cinema, però del cinema per dins, no? Vaig conèixer una miqueta com funciona el tema de la distribució, com funciona el tema de la producció, bueno, aquestes coses, no? Vaig treballar 2 anys en Màlaga i després en l'any 2009, quan Salomón Castiel va arribar a la Mostra de València, pues vaig començar a treballar també en la Mostra de València i era el programador de la secció oficial. Vaig estar fins la desaparició de la Mostra. 2011, si no m'equivoque, no? 2011, sí, en setembre del 2011. Sí, 2 anys i pico. Jo vaig començar en abril del 2009, crec que va ser, sí, abril del 2009, fins a setembre del 2011, però que foren 4 edicions, perquè un any feren 2. És una cosa curiosa. Sí, és un període un poc caòtic, no?, el de final de la Mostra, que de fet hi ha un moment en què el festival evoluciona, deixa de ser cinema del Mediterrani i passa a ser cinema d'acció, si no m'equivoque. Sí, efectivament, bueno, va ser una idea del director i ell va pensar que el cinema d'acció no tenia
un nicho en el camp dels festivals i bueno, pues començarem a mirar pel·lícules d'acció. Com el programador era jo, ja t'ho he dit al principi, que jo sempre intento que les coses se facin d'una altra manera, o sigui, no de la manera més convencional, pues vas intentar buscar pel·lícules que tingueren acció, però que també tingueren algo més de miga, no? Que no foren només mamporros, no? Com deia la gent, no, un festival de mamporros. Bueno, jo vaig intentar, sobretot l'últim any, que va ser el que més vaig treballar més lliurement, i vaig anar a molts festivals, que a més va ser un treball molt interessant, perquè vaig conèixer a molta gent i vaig conèixer la dinàmica de festivals, que és una oportunitat fantàstica, no? Haver anat a Cannes, a Berlín, a Toronto, a Locarno, o sigui, festivals d'aquest tipus, que són grans festivals i que veus com funcionen i la dinàmica i tot això, i parles amb la gent, i parles amb gent que està en altres festivals i en altres pel·lícules, està molt bé. Bueno, jo vaig intentar, sobretot aquest any, l'últim any que vàrem fer-lo, pues fer una secció oficial que, a banda de evidentment, era cinema d'acció, però un cinema d'acció que te permetia pues pensar una miqueta en lo que havies vist en la pel·lícula, i sobretot no en pel·lícules que només eren entreteniment, sinó que tenien alguna cosa més. I també és veritat que la secció, diguem, principal estava dedicada al cinema d'acció, però la part dedicada al cinema de la Mediterrània no s'abandona del tot, perquè jo recordo haver vist pel·lícules bosniaques, pel·lícules, esta famosa dels belgues i dels francesos, que en plan comedieta, que se va estrenar a València precisament en el festival. Aquesta secció la portava Antonio Llorenç, era el programador, que era en aquella època era company meu de la Túria, era el programador de la zona, diguem, de la secció del Mediterrani, sí, que era, no l'abandonarem mai, perquè jo crec que era una senya d'identitat del festival, no? I perfectament eren compatibles amb dues coses, no? O sigui, tant el cinema d'acció, o almenys el cinema d'acció com jo lo entenia, no? I el cinema del Mediterrani, pues, que era una tradició que portava en València des de feia 30 anys, no? Sembla que era. I en 2011, com has dit, ens quedem sense festival de cine, però en 2013 hi ha una xicoteta idea, no? Una xicoteta iniciativa per a que tornem a tindre un festival, i en aquest cas també un festival diferent, no? Jo no la conec, perquè no estic ficat. Jo, del 2011, precisament quan va acabar la conec perquè he llegit coses, però no estic ficat en això ni realment no. Mai no he participat, tampoc, perquè jo no visc a València des del 2011, des de finals del 2011, em vaig traslladar a Barcelona, perquè en València la veritat és que en aquella època era un pàramo, o sigui, era molt complicat trobar feina de lo que jo m'agradava treballar i de lo que jo sabia. I, bueno, em va sorgir l'oportunitat de vindre a viure a Barcelona, i vaig vindre a viure a Barcelona. I sobretot al principi, els primers dos anys, vaig desmarcar molt de la realitat valenciana, perquè això és quasi una confessió, no? A mi em feia molta pena. Quan anava a València, la realitat era molt dura. O sigui, veia que la ciutat estava molt, molt morta. Ara hem sabut per què, no? Perquè estava saquejada, pràcticament, no? Però en aquell moment a mi em donava molta pena, no? I bueno, pues em vaig desmarcar molt de les mogudes culturals de València. Després sí que he sabut coses i he fet coses i tal, però em vaig desmarcar molt en aquell moment, i quan va sorgir la iniciativa de Mostra Viva, jo no estava per la labor d'ajudar, perquè tampoc sabia exactament en què ajudar. Bé, és el cas de Mostra Viva, però en 2013 la iniciativa, diguem, que anima, mai millor dir-lo, d'animar el cinema a València és el Saló Eròtic del 2013. Vale, és veritat. Me confo, sí. 2013 n'hi hagué l'oportunitat d'organitzar un festival eròtic d'eròtica a València, i bueno, l'organitzava la gent que ha organitzat durant els últims 15 anys el Festival d'Eròtic de Barcelona. I bueno, entre que jo era valencià, tenia contactes allà i coneixia molta gent, pues em van proposar que jo el dirigira, i la veritat va ser una experiència molt xula, eh? Jo vaig passar molt bé, era un retorn a la meva terra, i va ser molt interessant. Jo vaig disfrutar moltíssim, perquè a més vaig veure molta gent que feia molt de temps que no la veia, i bueno, era una manera de tornar a València i oferir als valencians algo que no havien tingut mai, perquè València, que és una ciutat que ha tingut molta influència en la història del porno espanyol, no havia tingut mai un festival eròtic
de les característiques que el públic valencià demandava, no? I, bueno, ho vàrem fer, jo crec que va ser una iniciativa molt, molt curiosa i molt xula. Però no es va consolidar en el temps? No es va consolidar per una qüestió de pasta. O sigui, per una qüestió de pasta, no tan sols perquè fos un fracàs, que no ho va ser, sinó perquè aquestes coses que passen, no? El joc on l'organitzaven va demanar més diners i perquè va veure que la cosa anava bé i bueno, pues tallarem, diguem que no ens interessava i punto. I és això. Per això no es va consolidar, desgraciadament, perquè jo crec que València sempre ha estat una seu fantàstica per tot el que tinga que veure amb l'erotisme, si estan ben fetes les coses. I jo crec que aquell festival estaven ben fetes. La demanda i fins i tot la tradició dels valencians en aquests temes és una cosa que es va reivindicar molt, no?, durant el temps de presentació d'aquest festival. Sí. I una altra de les preguntes típiques és: existeix un porno valencià? Existeix poc, però jo consideraria que el porno valencià és molt més que pel·lícules i que Nacho Vidal, que tampoc és valencià però que s'ha criat en Enguera, no? És més la tradició del porno en València, de com, per exemple, les famoses pel·lícules que va produir Alfonso XIII les va descobrir un valencià, que va ser José Luis Rado, les pel·lícules físiques estan en la Filmoteca de València. Com va sorgir a principis del 90 una generació de periodistes que escrivien de porno i escrivien des de València, i això no va passar en cap lloc, de la qual jo em sent molt, molt orgullós de formar part. N'hi ha hagut actors, n'hi ha hagut productores, n'hi ha hagut directors que han fet coses que després han tingut que vindre a Barcelona, però que han sorgit des de València. Sempre n'hi ha hagut moguda, no? I sempre ha hagut de moguda. I jo sempre recorde, i a més ho explique molt en àmbits nacionals, el cas del Diablo en la Senyorita Jones. I era que en València va ser el lloc on més recaudació va tenir aquella pel·lícula. I va ser perquè la Túria, l'any 84, li va posar un 3 al Diablo en la Senyorita Jones. I clar, hi havia gent que mai no havia vist una pel·lícula porno i que s'acostava a les sales X del carrer Cuenca en la Túria sota el braç, no? I era una coartada cultural per a que la gent anara a veure porno, un porno de qualitat, no? Mm-hmm. Porno de qualitat perquè, com hem analitzat en aquesta entrevista, ixa pel·lícula tenia molla. Tota la molla del món. En tots els sentits, a més. Mm-hmm. I més o menys has comentat tu, no?, que en 2013, és 2013, no?, quan deixes la Túria. Sí. I ja tu ja un temps col·laborant en primera línia i passes a primera línia, mai millor dit, o...? Sí, pràcticament tot està al mateix temps, pràcticament. El 2013 el Festival de València va ser en juny, a principis de juny, i a mi quan vaig tornar de València em van trucar de primera línia, em van dir que volien parlar amb mi, pues que volien contractar-me. I bueno, jo vaig pensar que sí, que era una bona idea treballar allà, també perquè jo havia estat freelance des de feia quasi 20 anys, no? I bueno, i semblava que era una història interessant, una forma de treballar en una redacció, però com a membre de la redacció, no com a col·laborador que va de quan en quan. I vaig començar a treballar en primera línia i, bueno, en juliol compliré 3 anys. Jo havia deixat ja la Túria uns mesos abans, precisament perquè estava preparant el Festival de València i era molt complicat compaginar-ho tot. La veritat és que era un treball que m'absorbia molt i després es va encadenar tot. A més, vaig escriure un llibre, una novel·la en aquesta època. Bueno, va ser tot molta feina i al final, bueno, vaig deixar la Túria i vaig començar a treballar en primera línia i ahí continuo. I què pots destacar, no?, també d'aquesta etapa, perquè suposa que és el que has dit, no?, estar en el Consell de Redacció també te permet veure el periodisme d'una manera un poc diferent a la que fes fins a aquest moment. Sí, bueno, clar, he après moltíssim perquè, clar, jo, per exemple, no havia fet mai edició. O sigui, jo vaig, per exemple, vaig estar un any en la redacció del País treballant. Era col·laborador, però quan el cap de cultura, que era Ferran Bono, va entrar com a diputat de les Corts, bueno, pues, el delegat d'aquell moment, que era Josep Torrent, em va cridar i em va dir que si podia anar a treballar al País i com a cap de cultura, no? Bueno, com a cap, no? Com a l'encarregat de la secció de cultura, però no n'hi havia cap, controlava els col·laboradors. Però jo feia, diguem-ne que
feia el que podia, però no editava textos, no? I ara, per exemple, sóc editor de textos, bueno, sóc el que selecciona els temes junt al director, o sigui, és una dinàmica més... És com que veus que tot el que tu has pensat després ho veus en el paper, no? I això, i les idees que tens, pues, les pots plasmar i pots fer-les d'una manera o una altra, i de la manera que tu enfoques la revista, pues, després es veu, i això són coses interessants, perquè és, bueno, això és que se diu de plantar un àrbol, tindre un fill i escriure un llibre, pues, també és, fer una revista al mes també és una miqueta això, no? Tindre un petit... Has posat una llavor i la llavor creix i es converteix en una revista cada mes. A mi em sembla un treball apassionant i de veritat és que m'ho passa molt bé. Mm-hmm. Bé, doncs estem arribant ja quasi al final de la nostra entrevista. Paco, moltes gràcies per la teva amabilitat. I per acabar, podries contar potser alguna anècdota, no?, d'estos més de 20 anys així al peu del canó? Bueno, podria contar un milión, però... contaré una que crec que he contat alguna vegada, i és que jo, quan vaig començar a treballar en el periodisme, feia crítica de porno i anava a les sales X de València, que en aquella època n'hi havia 4. Bueno, jo tenia unes normes, que a més el meu amic Castos Còpico em va donar una espècie de consell, i em deia, bueno, tens que posar-te en l'últim lloc de la fila, perquè, o sigui, en diguem-ne que la que dona al passillo, no? Perquè no se te senti, no, només se te pugui sentar una persona a un costat, no als dos, no? Perquè les sales X d'aquella època eren un lloc de, bueno, i ara també, de contactes homosexuals, no? Clar, jo anava en la moto, deixava el casc en un seient, i a l'altre costat no hi havia res, estava el passillo. Però un dia, bueno, n'hi havia gent per davant, i bueno, vaig mirar que s'ajuntava molta gent, i la gent se mirava, i és que havien muntat una espècie d'orgia homosexual entre 3 o 4 persones que estaven davant de mi fent-se coses, i hi havia molta gent al voltant mirant-los, no? I jo estava molt indignat perquè no podia veure la pel·lícula. Havia perdut una hora de la meva vida en anar a veure la pel·lícula, no podia veure-la, no? I era com, por favor, se poden apartar. I aquestes coses passaven molt en les X de l'època, era molt divertit. Bé, no tenim més temps, Paco. Moltes gràcies per la teva amabilitat i res, esperem seguir escoltant-te, que com veiem tens anècdotes per a parar un carro. Efectivament. Moltes gràcies a vosaltres. Vale, moltes gràcies. Vale. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.